Genitz Grau és una de les promeses júnior i de triatló de la comarca de la Garrotxa, que aquest any bueno, eh, està a punt d'acabar la, la, temporada i ens explica com, com li va, com li va també en la seva vida eh, professional. I, a veure, Genitz. Bé, uh, bueno, jo ara estic en el CAR, en centre d'alt rendiment. Vaig entrar fa dues setmanes. Porto tres anys a la Blume, ara ens han instal·lat el CAR i, i bueno, ja em, com va aquesta nova vida ara. A veure... Quines són les dificultats que estàs trobat en la competició que estàs fent ara per acabar la temporada? Mm, dificultat, dificultat, doncs no sé, que hi ha molt de nivell i el córrer internacionalment doncs es nota moltíssim aquí. No sé, hi ha molt de nivell ara que és, bueno, aquests, aquests anys i tot. Per, per recular una mica, digue'ns, les, les tres proves que has de fer en el triató. Uh, natació, que són 750, 20 km en bici i 5 km corrent. I ara, com que pujaré sub-23 aquest any, doncs hauré de fer 1.500 nedar, 40 en bici i 10 km corrent. Per uh, arribar a fer totes aquestes competicions, com te prepares? Què és el que has de fer cada dia per, entrenar-te? Ara en el car farem més volum, suposo, perquè al passar a distància olímpica, que és el doble del que feia, doncs el que acostumem a fer és una hora i mitja, dos de natació, després fem entre dues hores i mitja i tres de, de bici i una hora o una hora i mitja de córrer, depèn del dia també. Bé, bueno, i com que en Genís no només és un esportista, sinó també és una, un jove molt responsable, també ho combina amb els estudis. Com portes això de, per poder fer totes dues coses a la vegada? Doncs en el, la veritat és que la Blume m'ha anat superbé per fer el batxillerat perquè podia alternar els estudis amb els esports i ara en el CAR estic estudiant un cicle de grau superior que també o sigui, ens ho adapten més o menys les hores amb, amb, els entrenos. És fàcil també. Ja tens pensat o decidit què faràs si et dedicaràs més a l'esport o més a l'estudi un cop que, que hagis de decidir la teva vida professional? No ho sé encara, no ho sé perquè S'ha de veure, no no se sabrà mai. S'ha de veure en el futur ja com en va l'esport i i els estudis, tampoc sé ben bé què vull ser, de, què vull estudiar de gran, bueno, treballar de gran. No sé, s'ha de veure en el futur. I en i quin és la teva el teu objectiu per, per com a esportista de triatló? Quines són les competicions que vols arribar i, i estar al pòdio? Uh, aquest any, que ara pujaré sub-23, el meu objectiu seria poder-me classificar a l'europeu sub-23, que això és anar fent competicions a nivells internacionals i no sé, encara no m'he adaptat bé a la distància olímpica, n'he fet dos i, i la veritat és que no m'acaba de convèncer gaire perquè és massa llarg, però aquest any em prepararé molt i intentarem aconseguir els meus objectius. Vale. Aquest, de part d'aquí tens el recolzament per dedicar-te a aquest esport? Principalment a la meva família, que m'ajuda molt, i després, clar, la, la Federació Catalana i l'Espanyola m'han ajudat molt, perquè ara estic en aquest centre de rendiment i clar, i, i això no ho pot tenir tothom, aquest avantatge. I el meu entrenador, Albert Parreño, que, que és el que m'entrena dia a dia i està allà sobre meu i, i és el que em recolza cada dia. Uh, ara mateix ens has explicat que ara puja a la sub-21. Sub-23. Sub-23, sí. que és una competició més dura, més llarga. Què és el que a tu, a tu et motiva a uh, fer aquest gran esforç? Doncs... No sé, sempre m'ha agradat molt el triatló, no sé, m'agrada l'ambient i tot, i, i el pujar de categoria, doncs, és el que assumeixo o sigui, és el doble, la distància és el doble del que feia i, i això també ja ho sabia ja, i tampoc, no sé, no, no em fa cosa fer-la, saps? No, no sé com explicar-ho. Com veus tu l'esport aquí a la Garrotxa, l'esport en atletisme i l'esport en general? Doncs jo veig que cada cop la gent s'està apuntant més a, a fer a fer esport, o sigui, el triatló abans era molt desconegut i ara aquí a la Garrotxa s'ha desenvolupat molt bé i tot, i hi ha molta gent que fa triatló. Abans només érem tres o quatre i ara comença gent molt jove i tot, i no... Jo crec que hi ha molta gent ara que fa triatló. Et trobes en, aquest, en aquesta gent en les competicions? Sí, sobretot a l'Aleix Domènec, que és el que conviu amb mi al car i, i és també d'aquí la Garrotxa, d'aquí a Olot i és un, un gran amic i ara germà perquè vivim junts. I no sé, també conec a altra gent de l'organització Olot, per exemple, que, que som els que entrenem més o menys aquí quan estic aquí a la Garrotxa entrenant. Aprofites les curses que es fan aquí a la Garrotxa per a fer entrenaments? Sí, sí, sí. Ara, ara per exemple, el diumenge hi ha la cursa de Sant Lluc i molt segurament aniré a fer-la rodant amb, juntament amb l'Aleix, que ens servirà així d'entreno i serà un rodatge així ràpid per, per sentir-nos bé, no sé. Sempre faig les curses així que es fan aquí, curses populars i això, sempre serveixen per rodatges ràpids i, i com a entreno. Ah, S'hauria de promocionar més a l'esport? Jo crec que sí, jo crec que sí, perquè jo crec que només subvencionen el futbol ara en aquest món dels esports, només és futbol, futbol. Jo crec que s'hauria de subvencionar també els altres esports. El triatló, per exemple, no, no és que guanyis tampoc molt, clar, comparat amb un futbolista. I jo crec que amb el sacrifici que fem, també és veritat que potser no donem tant espectacle com el futbol, però té les seves coses i jo crec que haurien d'apoyar més els, els altres esports, a part del futbol.